meva família sempre s'ha sentit compromesa amb el desenvolupament econòmic i cultural de l'Empordà. El meu avi va adquirir el castell l'any 23 i des de llavors va intentar revitalitzar el sector vitivinícola de l'Empordà, de la zona. Els meus pares van continuar la seva tasca i en l'àmbit cultural van posar en marxa el Festival Internacional de Música Castell de Parlada, del que en el 2016 vam celebrar el 30è aniversari. Ara és el moment de donar un nou impuls a la nostra activitat vitivinícola amb un projecte únic que estic convençut de que arribarà a ser un referent en el sector. Vàrem tenir la sensació que estaven oberts a tot el que per part nostra els hi poguéssim arribar a transmetre. Ens varen transmetre, no?, aquest valor de la història i aquest valor de la tradició, d'haver fet també un procés pas a pas. Malgrat no estar amb la manera d'ells entendre un edifici o una bodega, sí que estaven amb la confiança i oberts a el que nosaltres els hi poguéssim plantejar, no? El que hem de fer és buscar l'excel·lència en els vins. Jo crec que ara estem fent vins de molt bona qualitat, però amb aquest celler nou ens ajudarà a buscar la màxima qualitat possible, mostrar encara molt més els raïms i mostrar el territori a dins d'aquest celler. Recordo que era cap a l'any 2001-2002, quan en Javier Suquer personalment ens va trucar. Ens va transmetre, no?, una mica la seva il·lusió que en aquells moments tenia. I d'alguna manera tenien clar que necessitaven d'unes instal·lacions que estiguessin en relació com per poder crear això, no? I que comptessin amb nosaltres. De seguida, doncs, bueno, ens vàrem il·lusionar també com per formar part d'aquest somni, no? Sí, a vegades parlar de què era el teu somni i tal sembla una mica tòpic, però és veritat que quan vaig començar a treballar, quan tenia 25 anys, doncs passava per davant de la granja i pensava, ostres, aquí hauríem de fer un celler dintre uns anys. El que vam demanar a RCR va ser, primer, que fos una proposta innovadora, on el visitant pogués viure una experiència única. Segon, integrar el projecte dintre del marc de l'edifici actual, que és una granja que va dissenyar Adolf Florenza als anys 40. I sobretot, i el més important, un celler que ens permetés millorar en l'elaboració dels nostres vins, apostant decididament per fer-lo d'una manera sostenible, com no pot ser d'una altra manera en el segle XXI. L'edifici és sostenible perquè d'alguna manera té en compte com els aspectes principals perquè sigui així. Un d'ells és evidentment la implantació, l'altre és l'enteniment del programa, com nosaltres treballem el tema de la gravetat en la recollida del raïm, com recollim les aigües de pluja. Per tant, entenem que aquest raïm, que ha estat com menys sacsejat, sinó que ve d'una manera com molt més natural i reposada, diguem, aquesta falta d'energia afegida li donarà una energia reposada que esperem que això, inclús quan el tastem, ho puguem assaborir. No? I sobretot introduir-los en el món del que és la producció del vi i dels seus espais a través d'una experiència corporal, diguem, podríem dir, de tots els sentits. I realment l'espai el porti a gaudir, a disfrutar com a experiència d'aquest entorn vinícola. El més important és que se senti que està a la vinya, que està olorant la vinya, que està sentint la vinya i que se senti partícip fins i tot de l'elaboració del vi.
pares, com potser jo també, som una mica clàssics, i ells eren, bueno, aportaven propostes més radicals. Al final hem aconseguit consensuar un projecte que jo crec que, bueno, tant RFR com nosaltres estem molt contents. Sempre me'n recordaré i m'ha quedat gravat, no? Quan el pare Suquer, quan em va dir, bueno, però Rafael, on està la façana d'aquest edifici, no? O sigui, ell ja va veure que faltava alguna cosa, me va fer aquesta pregunta, però en cap moment me va exigir que després hi hagués una façana. Va voler entendre per què no hi havia una façana, no? Aquest nou celler és l'aposta d'una família emprenedora amb ganes d'innovar i aportar noves perspectives a la cultura vitivinícola.